acabaríem fent el segon tancament de temporada al Teatre Principal. Bon dia a tots, encantat d'estar aquí. Bueno, a quin equip no t'agradaria? Sincerament no m'agradaria anar potser a un OK. Fantàstic. Doncs el sorteig començarà el dia 19 de maig a través de la plataforma d'Instagram. Moltes gràcies, Sergi, per compartir el temps. És un plaer estar amb els meus exalumnes i passar una bona estona.